Bé, això se dedica cap capellà administrat de, de fa molt de temps a la música, a el que diguem música antiga, i en concret eh, avui a Montserrat fem un concert de música de l'edat mitjana. I què tenen aquestes composicions? Llavors tenen molts elements que fan que agraden moltíssim a la gent. En principi parlem de, que, de la instrumentació. Ja els instruments, els començant de soles per ells mateixa, ja són atractiu. Després les melodies, que són molt identificables. La mateixa estructura, que és una estructura melòdica comprensible. I després l'impacte. Impacte Impacten moltíssim per la sonoritat, per el record que tenim de melodies tradicionals pel record que tenim d'històries medievals, pel record que tenim també inclús de la cinematografia medieval, que es porta immediatament a la memòria totes aquestes cançons, totes aquestes melodies. Llavors la gent no queda mai indiferent d'aquest repertori i quasi, quasi l'atrapa des del primer moment que l'escolta. Tens molta responsabilitat, avui, dirigir capella i cor. la bueno, responsabilitat és sempre que ho apuja a l'escenari, estigues sol, estigues en tres, estigues en quinze, i la veritat que tants músics de capella que estan avui són ex... músics excepcionals, que quasi, quasi ells a sol es funcionen, i també el cor de la Generalitat Valenciana, que sempre ho diré, és un cor que, que respon com ningú cor al gest, i és molt fàcil treballar amb ells. Pagat de tornar a esta plaça. Jo sempre, sempre, Montserrat, estar al costat de ma casa i la veritat que en este 40 aniversari donar-los, evidentment, les millors felicitacions que en siguin 44 anys més i en este lloc meravellós que, que ja estem esperant per gaudir de nou. La costiga fa molts anys que vam estar per ací i ojalà puguem tornar pront.